No sé vosaltres, però per mi l'any comença al setembre i de fet us diré que de setembre a desembre és l'època de l'any que més m'agrada. Hi ha un canvi que em passa durant la tardor que és tinc moltes més ganes de llegir. Una altra cosa és el que acabi llegint més o menys, però de ganes és quan més ganes en tinc. Si ja us heu passat per aquí algun cop, sabeu que el thriller, la novel·la negra, és un gènere que a mi m'agrada molt. En aquesta època de l'any és fàcil que acabi amb un llibre de misteri barra assassinats barra angoixes vàries a les mans. I també és molt fàcil que acabi buscant recomanacions entre els lectors que comparteixen les lectures d'internet. Així que la meva llista de pendents és bastant llarga d'aquest gènere i m'he decidit a compartir amb vosaltres, per si vosaltres esteu en la mateixa situació que jo, alguns dels thrillers barra novel·les de misteri barra novel·les d'angoixes vàries que he anat acumulant durant el temps i que potser formen part de la llista de les meves preferides d'aquest gènere. Ens hem de posar ràpid perquè al final, tot i que vaig intentar fer una tria curosa, han acabat sortint molts llibres, com era d'esperar. Així que, tot i que jo us gravaré aquest vídeo d'una sola tacada, us ho penjaré en dues setmanes diferents perquè hi ha molta tela. Avui, doncs, us porto els 8 primers llibres de misteri, thriller, angoixes que m'agradaria compartir amb vosaltres. Vinga, som-hi! Ja us dic d'entrada que no estan ordenats per ordre de res. És a dir, jo he agafat el meu Goodreads, he anat tirant enrere i he anat filtrant cada thriller que em trobava, doncs si valia la pena compartir-lo amb vosaltres o no. I després me n'he anat aquí darrere, he anat prestatgeria per prestatgeria i he fet el mateix. He intentat que sigui, ja us dic, no només thriller autèntic, perquè sé que hi ha molta gent que el gènere el tira enrere, sinó que sigui doncs, aquest tipus de llibre que no pots deixar perquè hi ha una trama que et té molt atrapat. Per això us dic que pot ser un thriller, pot ser un llibre de misteri, i si no, aquests llibres com molt angoixants però que tampoc et deixen anar. El primer llibre del que us vull parlar és un llibre que vaig llegir fa relativament poc, i és Les 7 muertes d'Evelyn Hardcastle. És un llibre que barreja el més pur misteri tipus Agatha Christie amb la ciència-ficció. Però una ciència-ficció que és, jo que no sóc lectora assídua de ciència-ficció, és una ciència-ficció molt assequible. El que passa és que no us enganyaré perquè, depèn de com, costa una mica agafar-li el punt. La història ens porta a Blackheath, que és la casa d'estiueig d'una família anglesa benestant, que són els Hardcastle, i que estan celebrant el retorn de París de la seva filla. Després d'un sopar on han reunit a tot d'amics i coneguts, doncs tiren uns focs artificials i durant aquests focs artificials la filla del Hardcastle mor assassinada. Els hostes que estan en aquesta festa seran els encarregats de descobrir qui va matar l'Evelyn Hardcastle. El que passa que pobres estan en unes condicions una mica especials, perquè diguéssim que fins que no ho descobreixin, aquest loop de sopar, focs artificials, assassinats, sopar, focs, es anirà repetint fins que trobin qui va ser l'assassí de l'Evelyn Hardcastle. Jo crec que és una novel·la que demana que estiguis atent i també que el teu cervell tingui una certa facilitat per desplegar-se, per arribar a unes dimensions que, us seré sincera, el meu cervell no està acostumat. Perquè jo sou molt de lletres. La ciència-ficció, a mi, per molt lleu que sigui, em costa. I amb aquest llibre, només us diré que va ser un dels meus preferits de l'any 2019, que va ser quan me'l vaig llegir. Jo crec que al final te l'has de prendre com un joc i un pic entres és molt absorbent. No és la típica novel·la d'assassinats i té un punt diferent que crec que val prou com per intentar la seva lectura. El proper llibre que us porto jo crec que només el tenim en anglès, jo l'he buscat en castellà i en català, no l'he trobat i crec que és una llàstima perquè trobo que és un molt bon thriller. Aquest potser sí que és més el thriller com el que estem acostumats a dir thriller. El llibre és The Last Weekend i tot comença amb una trucada sorpresa d'un antic company d'universitat que rep Liam, que és el protagonista i narrador d'aquesta història, crec recordar que també és el narrador, convidant-lo amb ell i a la seva dona a passar un cap de setmana a una casa a la costa. Però aleshores, un pic són allà, tot es comença a enrarir, res és el que sembla i
i tot va ser més opressiu a mesura que va passant la història, converteixen aquest llibre, aquest sí, en un d'aquells de passar pàgines sense parar fins que te n'adones de per on va la història. És un thriller molt addictiu i llegiu en anglès, és un llibre assequible i la veritat és que enganxa molt. El proper llibre em va fer sortir d'una aturada lectora d'aquelles heavies. El llibre és Te dejé ir, de la Claire McIntosh. Ens explica la història de com, després d'un trauma molt fort, la protagonista d'aquest llibre decideix marxar a un poblet a la costa de Gales, i un poble bastant solitari, i intenta refer-se doncs, de totes aquestes coses que li han passat. Però va arrossegant el seu passat i no aconsegueix acabar de passar a pàgina. Jo us recomanaria que no llegíssiu gaire més de l'argument d'aquest llibre, ni que deixeu que us expliquem ningú dels que l'hem llegit gaire cosa més, i que us llanceu a llegir-lo si penseu que pot ser un llibre per vosaltres. Perquè una de les grans coses que té Te dejé ir és la sorpresa. Aprofito aquest llibre per parlar-vos també dels meus prejudicis lectors que gairebé van fer que no me'l llegís. Jo vaig llegir aquest llibre perquè el recomanava un que es diu Simon Savage, de Savage Reads, i parlava d'ell amb tanta emoció que em va sobtar, perquè normalment ell parla d'altres tipus de llibres i aquest era com que no casava amb aquest noi. I ell va dir el que us estic dient jo: no us deixeu, no deixeu-vos diguin res, no llegiu massa l'argument, llanceu-vos així a cegues una mica i tal. I vaig pensar, d'acord. Però quan el vaig veure en castellà i vaig veure aquesta coberta i aquestes lletres i aquest títol, vaig estar així de no llegir-lo. No sé, però a mi els llibres així, amb aquesta aparença, normalment em tiren enrere. I pensar ara que estan a la meva llista de thrillers preferits i que vaig estar a res de no llegir-lo, doncs mira, que puc anar fent amb els prejudicis que arribaré lluny. Un altre thriller del que us vull parlar és Te quiero porque me das de comer, de David Llorente. Aquesta novel·la és raríssima. Ens parla del Max, que és un estudiant de medicina modèlic, i és el veí perfecte, l'estudiant perfecte, l'amic perfecte. I a partir d'aquí, que tampoc us vull desvetllar massa més, a través d'una narració que és com molt semblant a la vida, perquè no té ni comes, ni punts, ni paràgrafs, pàgines i pàgines així, com aquesta, ens explica una història i ens fa veure que la vida real, doncs, que està plena de petits criminals. Ja us diré que no és una novel·la que pugui agradar a tothom, però també penso que és una novel·la que molta gent se la deixaria perdre perquè està dintre del que es considera novel·la negra i que podria agradar-los-hi, perquè és que crec que no encaixa en el cànon de novel·la negra. Jo crec que és una novel·la en la que has d'entrar, t'has de deixar portar i al final veus que tot lliga i que tot encaixa. No saps ben bé com s'ho ha fet, però tot caixa, no? Perquè hi ha narracions paral·leles, accions que comencen però no acaben i acaben més endavant. Aleshores, potser sí que és una mica difícil entrar en aquest tipus de narració, però quan hi entres i et deixes portar i veus al final que acaba tot encaixant, és molt satisfactori. I jo la veritat és que en tinc molt bon record. Un altre dels llibres que crec que no podia faltar en aquesta llista és Irene, de Pierre Lemaitre. El protagonista d'aquest llibre és el comandant Verhoeven, que és un protagonista que és molt poc habitual trobar a les novel·les, i més sent un policia. Ell està casat i estan esperant el seu primer fill amb la seva dona. I arriba un punt en el que aquesta tranquil·litat relativa en la que viu el Verhoeven, doncs, es veu sacsejada per un fet molt salvatge. Aquesta notícia d'aquest fet es fa pública i a partir d'aquí, doncs, ell està exposat 100% a l'opinió pública i cadascun dels moviments que fa es converteix en notícia. El Verhoeven descobreix que la persona que ha originat aquest fet que ha trasbalsat la seva calma és una persona que ja havia actuat d'aquesta manera en ocasions anteriors. A partir d'aquí, el Verhoeven, doncs, es dedicarà a perseguir-lo.
A mi, Pierre Lemaitre, que aquesta va ser la primera novel·la seva que vaig llegir, després n'he llegit alguna més, i em va sorprendre per diverses raons, i totes bones, he de dir. Dic la primera perquè el protagonista d'aquesta història, que com us dic és el comandant Verhoeven, que crec recordar que de nom es deia Camille, és de tot menys prototípic, no? Fàcilment en les novel·les negres acabes caient en el protagonista, pèl atormentat, que és molt intel·ligent però que socialment doncs, no acaba d'estar integrat. I aquest senyor, doncs, diguéssim que tant físicament com psicològicament està completament a la banda oposada del protagonista prototípic de la novel·la negra. Després també m'agrada molt perquè, o sigui, en aquesta novel·la no hi ha compassió cap al lector. I això és un punt que m'agrada, perquè jo durant molt de temps vaig pensar que hi havia coses com que estaven prohibides, però sí que era poc comú trobar-les en la novel·la negra, segons quin tipus d'assassinats, no? Normalment els nens són com intocables, no? Hi ha certs personatges que no acostumen a ser els morts, deixem-ho així. Em va agradar perquè en aquest llibre, diguéssim que no hi ha compassió a l'hora de matar gent. L'última raó va ser perquè crec que es pot sorprendre el lector sense necessitat de fer girs super efectistes. I aquí jo crec que el punt de partida ja és prou contundent, l'estructura d'aquest llibre és tremenda i a més trobo que és un homenatge molt ampli a tot el gènere de la novel·la negra en general. Jo crec que si us voleu endinsar en l'univers de Pierre Lemaitre, podeu començar per aquest i si no també per Vestido de novia, que també jo crec que qualsevol de les dues la recordareu durant molt de temps. Ara vinc amb una saga que podríem considerar com bastant clàssica de la novel·la negra. Jo no l'he llegit tota perquè per mi aquesta saga va començar super super bé. El segon, i el tercer ja... i ja se'm van passar les ganes de continuar llegint. Us parlo de Els homes que no estimaven les dones, de Stieg Larsson, i jo vaig llegir aquest, després em vaig llegir La noia que somiava, un llumí i un bidó... Ai, que no l'estic ensenyant! La noia que somiava, un llumí i un bidó de gasolina, i després La reina al palau dels corrents d'aire. Després ja vaig parar. No vaig continuar perquè ja us dic, el que em va donar el primer no m'ho va donar ni el segon ni el tercer. Aquesta saga comença amb la desaparició d'una rica hereva d'una família sueca. Tot i que quan va desaparèixer aquesta hereva va haver-hi un desplegament policial al·lucinant, doncs aquesta noia mai va tornar a aparèixer. I sempre va quedar el misteri de si doncs, s'havia escapat, si havia estat assassinada... En fi, han passat ja molts anys i aquesta noia, diguéssim, en aquest cas ja s'ha oblidat. Però el seu oncle, diguéssim, que sempre ha tingut present doncs, aquesta desaparició i viu obsessionat amb resoldre aquest misteri abans de morir. És un totxo considerable. Però sí que és cert que és d'aquells també que més val que tinguis temps lliure quan t'hi poses perquè no trobes el moment d'aturar la lectura i deixar-la a mitges. A mi això em va passar amb el primer, ja us dic, amb la resta no em va passar. Però el primer jo crec que val molt la pena llegir-lo si sou amants d'aquest tipus de novel·la. El llibre del que us vull parlar ara entraria dintre d'aquesta categoria que us dic més d'angoixes vàries. No és un thriller, no és una novel·la negra, però forma part d'aquesta novel·la més fosca, més opressiva i que enganxa molt perquè vol saber com acabarà. Us parlo de Harriet d'Elizabeth Jenkins. És una novel·la que està basada en un cas real de l'època victoriana i ens parla de la Harriet, que és una noia de 30 pocs anys que diguéssim que en l'època victoriana doncs que ja diguéssim era una solterona. És una noia que no és rica però sí que té una bona herència, que ja la té a disposició. És una persona que és molt bona però és en el seu entorn, en el seu poble on viu, la coneixen una mica com la tonteta. Aquesta noia coneix un noi, el Louis, del que ella s'enamora profundament i ell, diguéssim, que doncs, s'enamora dels seus diners i s'acaben casant. La Harriet es casa amb el Louis i passa a dependre d'ell i de la seva família. I a partir d'aquí, doncs, comença un drama que ningú havia vist venir abans del casament. Bé, jo crec que per avui tenim prous títols, hem parlat de molts llibres,
Ja us dic que encara me'n queden un munt perquè, tot i que vaig intentar reduir la llista al màxim, llegeixo molta novel·la negra i per tant tinc molts preferits, però la setmana que ve, si us sembla, seguim parlant. Que vagi molt bé. Adeu.